VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. Nosaltres, al final de cada mes, des de coordinació ens envien els microcicles, que són les sessions que hem de fer cada setmana. Llavors, a partir d'aquí, cada entrenador fa les seves tasques. En el treball que ens indica el coordinador, però cada treball té la seva metodologia, cada entrenador, diguéssim. Llavors, aquesta setmana, per exemple, avui estem treballant el control orientat, tema tàctic, i llavors hi ha una part tàctica, que és el treball de moviments de puntes i finalitzacions. El primer objectiu és la formació dels nanos. Llavors, hi ha esperança de pujar de categoria perquè els 9 primers pugen a preferent, que és la màxima categoria, i estem intentant-ho. Però el primer és la formació i que el jugador vagi millorant cada dia. Boníssima, boníssima, juga, gira, va! Aixeca el cap, Bruno! No tira tan enrere, fiqueu-vos a dins, que hi ha massa espais. Va, juga, què? Canvi, ja! Si beques a dins, va, juga! Molt bé! Canvia de costat. Bon perfil, Edu. Gira más. Aixequem el cap, falta 3 tocs. Aixequem el cap, que hi ha canvis d'orientació molt clars, Ara portem una molt bona ratxa, estem treballant molt bé i hem millorat moltíssim. Estic molt satisfet, molt orgullós del grup, sí. Quina és la teva opinió? Et seré sincer, jo és la primera temporada que hi soc, que m'he incorporat al club, i el canvi en un club petit de poble a un club gran com la Unió és molt substancial. Està molt ben reestructurat, tens l'ajuda de tothom, els treballs són generals, tothom treballa igual, es treballa molt còmode, de veritat. I aprèn l'entrenador, aprèn el nano, aprèn tothom. Els 3 equips treballen de la mateixa manera, treballen tots igual. El que sí que fem és, sobretot per necessitats de jugadors o per circumstàncies de l'equip, és pujar i baixar jugadors. Hi ha jugadors que juguen amb l'A, hi ha jugadors que juguen amb el B. Aquesta setmana 3 meus han anat amb l'A, algun ha anat amb el C, ens anem treballant així. El que és important de futbol base és que el club intenta treballar des de prebenjamins, benjamins, amb la mateixa filosofia, el mateix model de joc. Qualsevol jugador d'aquest equip pot jugar bé amb infantils o, si convingués, estar amb un cadet, perquè la filosofia i la manera d'entendre el joc, el model és el mateix. Després, depèn de l'edat, treballar uns aspectes menys que altres, però en principi el model és exactament el mateix en tota la categoria de futbol base. A la 20, a futbol 11, com veus, les mides d'aquest camp són immenses, i suposo que s'ha dit de la gent que tocava la pilota poquíssim, participava molt poc, la seva intensitat era molt baixa. Al tornar a futbol 7 han pujat la intensitat, han tocat molta més pilota, han pogut entendre el que és més intensitat del futbol. Un cop passen aquesta edat, que és el primer any que juguen a futbol 11, tenen un any més, estan més fets, sí, se'ls hi nota. Jo crec que és positiu que hagin pogut jugar a futbol 7 durant un any més com a mínim, o 2. En concret, l'any 99 és la que passen de l'escola primària a institut. Això ja sí que suporta un canvi. També hi ha molta diferència en què hi ha jugadors molt més desenvolupats que altres. Hi ha jugadors que són més adolescents i hi ha que són més nens. Aquí potser a vegades és on has de jugar més aquest factor psicològic d'algun nen és potser una mica més adult que un altre. I és complicat en això. Futbolísticament, què els hi passa? Que venen de futbol 7. Clar, mides diferents, posicions diferents, no són 7, són 11. Treballem de la mateixa manera, així, si un jugador juga amb un equip, juga amb un altre, fa una cosa, fa una altra, més o menys tots anem seguint el mateix. És una filosofia i com tot equip de futbol base, el nostre objectiu és que els nostres jugadors arribin al primer equip. Tots, o els màxims possibles, tots és gairebé impossible. I crec que tots treballem junts és important, perquè després un cop facin salt al primer equip no els serà una cosa tan diferent. Jo crec que és important que sí, que tots treballem junts, i que si, per exemple, el que et deia, si un entrenador no hi és o falta un altre o un company en un altre lloc, tots més o menys, amb 4 coses que puguis explicar o puguis dir, més o menys tots estem allà mateix. Crec que és bastant important això.
Estem treballant a l'inici del joc, estem buscant sempre la millora tècnica del jugador i ara en aquesta època en concret no estem treballant res en concret que no hàgim treballat, perquè en aquest cas l'infantil C es va una mica més a poc, no? Pel nivell dels jugadors, i el que es treballa des de principi de temporada és s'intenta que entenguin els aspectes bàsics del joc i que individualment puguin aprendre el màxim possible totes les accions tècniques que hi ha en el futbol. Seguiu robant? Ho entens o no? Has d'estar al cim aquí, no pot pensar aquest jugador. Si estan aquí mirant-ho, què fan? Vinga, ja ens han superat la pressió. En aquest cas, en el meu equip, l'infantil C, tots tenen un nivell bastant semblant i això em permet a mi, tant a mi com al meu ajudant l'Isaac, fer els treballs conjunts sense cap tipus de problema i bueno, no te sabria dir el que més o el que menys, però intentem fer sempre el que està escrit en la programació i en cap moment és cap dificultat. Podem anar a robar, robem. No anem com bojos, un vaig aquí, l'altre se'n queda allà i l'altre no, perquè aquest la passa allà i ens supera. És el que no vull. Sí, és el que no vull. Que ens superin tan fàcil. Si ens hem d'estar aquí basculant i tapant la línia de passe de dintre, ho fem. I a la que veiem que podem robar, robem. No un surt, l'altre es queda, perquè llavors és quan aquí ens fan el pas. No tots els clubs de la comarca no tenen aquesta sort de cada mes, en aquest cas a Figueres fem reunió amb el coordinador i ens passa la programació per cada equip, tipus que hem de seguir, comentem també com veiem els entrenadors al nostre equip i entre tots intentem marcar una mica les pautes del treball a seguir durant el mes. El Figueres el que intentem transmetre des dels coordinadors és els valors, és la millora individual, la millora col·lectiva en el joc i deixar no tan important el tema resultat, com potser altres clubs o altra gent es pensa que és molt important. Jo penso que en aquestes edats, en futbol base, el que es tracta és formar el jugador. Evidentment, tothom vol guanyar, però no... Aquí al Figueres, no és el més important, sinó el que es valora és si un jugador des de principi de temporada al final ha millorat i això és la filosofia que té el Figueres i en aquest cas jo crec que és l'encertada perquè en aquest cas el primer equip d'això se'n beneficiarà, no se'n beneficiarà que un equip guanyi una lliga o que un equip baixi de categoria, el que sigui, se'n beneficiarà de la millora dels jugadors i quan més grans es facin, més bons són, millor pel primer equip.